Benvinguts a una nova edició de Contraportada. El passat diumenge, dia 19 d'octubre, es va celebrar la 7a edició de la Transcolsa de la BTT organitzada per la Unió Ciclista Sant Cugat. Per explicar-nos com va anar i fer una valoració, avui ens acompanya Rafa Robledo, president del club. Benvingut. Hola, què tal? Com hem dit, aquest diumenge vau fer aquesta cursa, aquesta 7a edició de la Transcolsa, però fes una valoració. Com va anar? Sí, bueno, en primer lloc, t'haig de dir que no és una cursa, perquè el parc no ens ho permet, d'una manera molt lògica, no? No podem fer carreres amb un espai natural que està ocupat per gent que va amb altres intencions, és a dir, passejants, gent que fa tot tipus d'activitats, no? No, és un dia en marxa, però en realitat és una pedalada de nivell. Això jo ho definiria així, no? És una marxa, però que és una pedalada de nivell. L'estem definint, l'estem acabant de definir, i espero que en el circuit de marxes BTT de la Federació Catalana de Ciclisme acabarà sent una marxa amb un sentit d'entrenament, de preparació, de perfeccionament dels que venen a... Ja és a final de temporada, roda més perquè sigui així, no? De tots els corredors que són corredors, però que venen aquí només a gaudir d'un dia de bicicleta i, bàsicament, doncs, fer un entrenament baix. I gaudir també de la natura, no? Imagino, perquè és un entorn molt, molt privilegiat, no? Sí, realment tenim sort amb això. Nosaltres aquí a Sant Cugat ho tenim perfecte, no? No, és una activitat que té una afluència bastant fixa i que jo cada any veig que estan més contents els que venen del resultat i de la manera com els tractem, no? I els tractem bé, i és un dia de festiu, bàsicament. Sí. I com valores aquesta 7a edició? Aquesta 7a edició ha tingut diverses connotacions específiques, jo crec, interessants. Per exemple, han sigut agosarats a l'hora d'organitzar-la i han fet que aquest any no han marcat. Ens hem posat d'acord amb el parc per no posar ja més guix en les pistes, perquè el parc, com bé saps, hi ha moltes activitats, gairebé diari i durant tot l'any hi ha activitats. Llavors, clar, vam arribar a la conclusió de que no podíem, que hauríem de buscar, que havíem de buscar una altra fórmula, no? Llavors hem fet una marxa sense marcar i amb GPS, o sigui, amb un aparatet que és el que tots els conductors de cotxe saben, sí, que com funciona, doncs ha dedicat, diguéssim, al ciclisme i al muntanyisme, no? en aquest cas. Hem tingut l'esponsoratge i la col·laboració d'una empresa catalana d'aquest producte, com PGPS, que s'ha portat molt bé amb nosaltres, s'ha portat molt bé, jo crec que inclús amb Sant Cugat es pot dir que s'ha portat molt bé, perquè ens ha donat totes les facilitats, s'ha posat aparells a l'abast, perquè clar, és la primera vegada que ho fem i és de les poques marxes que ha tingut el valor de fer-ho, de moment. A fora d'aquí, diguéssim, a Europa, a la resta d'Europa, això ja és més normal, però aquí encara costa una mica, per moltes raons, no? Entre elles l'econòmica, no? Són aparells econòmics, tampoc, no? I, bueno, doncs, ha donat un resultat excel·lent. Excel·lent, en primer lloc, perquè han vingut més gent. Hem tingut un rècord d'assistència. Quants es pot saber? Quants participants? Sí, 200, quasi bé, d'inscrit, 280 hi ha algun, sempre hi ha a última hora algú que no, se't escapa una mica, 280, jo diria 282, no, crec que no m'equivoco. D'assistents reals, 254, entre la marxa curta i la marxa llarga. Una altra novetat és que aquest any han fet marxa llarga, com cada any, sí, que és un recorregut perimetral, hi ha... És un recorregut que ofereix el mateix parc, o sigui, a les guies del parc surt aquest recorregut. Quants quilòmetres són, més o menys? 62. El que passa és que aquí vam tindre una mica de problemàtica, perquè segons el model de GPS, la distància la marca sobre un pla, o hi ha uns que la marquen sobre pla, i les altres que la marquen amb el relleu. És clar, si tu puges i baixes, fas més que si vas pla. Clar. Llavors hi sortien, aquí vam tindre una mica de problema, però no, són 62 quilòmetres amb un desnivell acumulat de 2.000 i pico, 2.100 o així aproximadament, positiu, acumulat, o sigui, pujada. Sí. I, bueno, en tots els aspectes has de dir que ha anat força bé, perquè inclús, a part de no marcar amb guix, també després jo em vaig dedicar a preguntar, sobretot els primers que arriben, que són els que s'ho prenen, diguéssim, d'una manera més, més rígida, no? O sigui, són com més professionals, per dir-ho d'una manera, no? No és ben així, però veia. I em van dir que, clar, no podien córrer massa, la qual cosa ja ens agrada a nosaltres, i sobretot ens agrada als directius del parc, perquè, clar, si corres massa amb una ruta que té quantitat de variants, amb l'aparatet et passes de gruella, llavors s'han de tornar enrere, amb la qual l'esforç que has fet per córrer més del compte es queda contrarrestat al tornar enrere.
I això jo ho tenia més o menys intuït, però m'ho va explicar un dos primers que va arribar. Bueno, t'has de dir que en aquesta palalada de nivell no hi ha ni classificacions, ni, ni hi ha... És una marxa, com molt bé has dit. És una palalada. Una palalada, una palalada no? De nivell, sí. No, no hi ha ni tan sols que donem premis. L'important és participar, no?, com diuen? Sí, sí, sí. Sí, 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 sí. I vaig dir que no hem tingut aquest any cosa curiosa, perquè sempre hi ha alguna caiguda. Encara que sigui petita, sempre hi ha alguna que cau i es fa mal el genoll o una rascada. Zero. És a dir, que ha estat excel·lent, no? Zero, cap problema. Hem tingut novetats d'infraestructura, els Mossos ens van demanar que poséssim uns cartells grans a les carreteres, els vam posar. L'any que ve crec que en posarem més, perquè em sembla que, evidentment, nosaltres com a organització tenim una obligació ineludible, que és vetllar sobretot per la seguretat, això és obvi, no? Doncs he vist que això dona bon resultat, i sobretot ens dona també molta tranquil·litat a nosaltres, i l'any que ve ampliarem aquests cartells. Cada any intentem perfeccionar més, sempre sobre el tema de la seguretat, és el que més ens preocupa. Això és importantíssim, perquè, no? Sí, perquè aquests esdeveniments esportius bueno, no deixen de ser una mica competitius, perquè encara que vagin empedalant sempre entre ells, no? I bueno, sempre es produeixen petites coses, no? I hem d'intentar minimitzar al màxim, i crec que ho estem aconseguint. Rafa, si et sembla, tenim imatges de la sortida, de les dues sortides, perquè com has dit, hi havia una marxa de 62 quilòmetres, sí. No? Hi havia una altra de sí, quan? Sí, de 22-23. Que era una novetat aquest any. Sí, aquesta és l'altra novetat. Doncs sí. Tenim la sortida de les dues marxes, si et sembla, anem a veure les imatges i després ho comentem, així que anem a veure la sortida. Ou du moins au naturel. Arrête, je sais que tu mens. Il n'y a que Kate Moss qui est éternel. Moche ou belle, c'est jamais bon. Bête ou belle, c'est jamais bon. Belle ou moi, c'est jamais bon. Moi ou elle, c'est jamais bon. Rendez-vous, rendez-vous, rendez-vous au prochain règlement. Rendez-vous, rendez-vous, rendez-vous sûrement au prochain rêve. Doncs Rafa, estem parlant de les novetats d'aquesta Transcollserola i una d'elles ha sigut el memorial de Joan Camps, que era un membre molt, molt apreciat sí. A la Unió Ciclista Sant Cugat. Explica'ns qui era. Bé, Joan Camps era un soci de tota la vida de Sant Cugat, era el nostre mecànic a tots els esdeveniments, sempre, sí, sempre l'enganyàvem, no? Sempre el fèiem venir i sempre venia, era un gran soci i ens va colpir molt que marxés, no? T'emociones, normal, perquè era un, com hem dit, era molt estimat a la Unió Ciclista Sant Cugat. Aquest any li heu volgut fer un homenatge, com ell s'ho mereixia. Explica'ns en què consisteix, molt breument si vols, però sí. Explica'ns una mica. Sí, bueno, vam decidir fer que la marxa tingués el nom del seu nom. Vam decidir fer, això s'acostuma a fer en aquest tipus d'esdeveniments. Llavors vam decidir fer que es digués bueno, el nom de la marxa i a sota, doncs, el memorial Joan Camps. Ens va semblar que era el just, era equilibrat, vaja, no sé, ens va semblar que era correcte, i aquest any ha sigut, l'any passat vam fer un homenatge, a la sortida vam fer un minut de silenci i tot això, no? I aquest any, doncs, ja per acabar una mica aquest procés, i tampoc per no allargar molt les coses, perquè es pateix molt amb aquestes coses, encara que sigui un homenatge, també la gent recorda i notes que pateixen molt, no? Llavors hem decidit doncs, entregar-li a la vídua un marc amb el dorsal número 1. I bé, també. I a més la filla va tallar la cinta, sí. Que sí, que també sí. Això és una sí. Cosa molt, molt maca, no? Espero que... és sempre molt dur, no?, que una persona que està allà deixi, i per això li heu volgut fer aquest homenatge. Sí. Què sentíeu vosaltres des de la Unió Ciclista Sant Cugat quan es feia aquest homenatge, a part de, suposo, de record, no? Emoció i record, sí, sí. A més, va ser era un bon ciclista, un excel·lent mecànic. I, bueno, no sé, penso que és el just.
Doncs Rafa, jo veig que t'emociones, així que bueno, si et sembla, nosaltres també li volem fer un petit homenatge a Joan Camps, així que anem a veure unes imatges de l'homenatge que vau fer vosaltres i també d'ella. Així que, atenció, homenatge a Joan Camps. Aquesta setena edició de la transfesta de la BTT, primera edició memorial, Joan Camps. I la seva filla, la Lídia Camps, serà l'encarregada de tallar la cinta. Rafa, després d'aquest homenatge tan maco, continuem parlant d'aquesta setena edició de la Transcollserola. Ara sí, una de les novetats que parlàvem abans, que és aquesta part més curta, no? De quants quilòmetres és i per què heu decidit fer-la? Hem decidit fer una sortida curta perquè ens hem adonat que hi havia molts practicants que volien, però no tenen el nivell per fer una marxa d'aquestes característiques, i vam pensar que amb una curta podríem, diguéssim, omplir aquest buit. No? Aquest any l'han fet de 20 i pocs quilòmetres a modo de prova, i vist el resultat i vist l'opinió, sempre demanem l'opinió dels participants, no? Que és la millor manera d'avaluar, no?, el que estàs fent, i ha sigut un pèl massa curta, i llavors l'any que ve la farem un palet més llarga perquè pugui gaudir d'elles pues els ciclistes que tenen un nivell mig, no tan baix, no? Inclús els que tinguin el nivell baix també la podran fer patir una mica més, però la poden fer. Aleshores la pujarem una miqueta de quilometratge, no gaire, però si aquest any l'ha fet de 22, potser la farem aquí bé de 38-40 quilòmetres, que és un quilometratge que el pot assolir qualsevol ciclista. Perquè qui participa normalment a una marxa així com la Transcollserola? Gent que està bastant entrenada, com deies tu, més o menys... A la marxa llarga hi ha dos tipus, no? Hi ha el corredor, amateur però corredor, que com deia abans ve a entrenar, bàsicament ve a entrenar, no? I després hi ha el ciclista de nivell, el que vol estar molt amunt, no?, dins del que és el mountain bike, no? Hi ha aquests dos. Després hi ha també ve el que ho vol provar, i aquest és el patidor que dic jo, no? Aquest pateix molt. Perquè clar, els veus sortir i ja te'n dones compte, si saps d'acabar el tema del ciclisme te'n dones compte que són gent que estan molt en forma, no? Estan afibrats, que dic jo, no? La marxa curta és diferent, la marxa curta ha de ser més popular, perquè volem obrir les activitats, no poden ser tampoc molt exclusivistes, no? Volem obrir les activitats del club, activitats així públiques a Sant Cugat, directament del club, però directament organitzades pel club, fem molt poques de moment, participem molt en moltes activitats, però aquesta, diguéssim, és la nostra activitat, no? I llavors volem que, clar, que la gent també participi i gaudeixi del club, no? Vull dir, com a tal entitat que és capaç d'ofertar aquest tipus d'activitats, com deia, no? Pensa que el club és una associació esportiva sense ànim de lucre, i per tant la nostra funció és potenciar el ciclisme en tota la seva, això ho dic sempre, però és que ho haig de dir, no? Potenciar el ciclisme en totes les seves vessants, no? Ara estem treballant molt ja, després si vols en parlem, amb altres tipus de ciclisme, perquè no n'hi ha un de sol, n'hi ha molts, i cada vegada n'hi ha més, alguns hasta se m'escapen a mi, de veritat, i estem treballant molt amb això, i penso que, bueno, que també hem de reflectir aquesta sensibilitat de cara als que venen, els que tenen interès en venir amb les nostres activitats esportives. Perquè heu notat, ara que has parlat del triatlón i cada vegada més gent fa un triatlón, heu notat que hi ha més gent que s'interessa pel ciclisme degut a això, degut a aquesta, no sé si dir-ho, moda, no? Sí, bueno, la nostra societat tot funciona una miqueta a toc de màrqueting, i això vol dir moda, no? I a vegades no saps ben bé
perquè no sabem ben bé, no? Nosaltres els consumidors, per què fem les coses, no? O quin és l'incentiu que tenim, si és nostre o ens ve induint, no? Però bueno, el triatló, tenim una secció de triatló també. Sí? Sí, sí, també tenim una secció de triatló al club que funciona força bé. Problemes com totes les activitats que fan nosaltres i altres entitats, però funcionen. I el triatló, bueno, ara està, diguem-ne, com deies, de moda. Jo crec que ja ha passat la part més alta de la curva. Hi ha un excés d'oferta, crec jo. Hi ha quantitat d'esdeveniments esportius del sí. tipus triatló. Jo crec que ja és un excés, perquè clar, arriba un moment que suposo que l'aficionat també té vida privada o diguem-ne vida familiar, no? I que tanta activitat arriba un moment que potser dius, bueno, ja no puc més, no? Però bueno, és un esport molt intens, molt dur, que demana molta dedicació, demana molt entrenament, sí. I els que estan al club, els nostres companys de triatleta, són gent que estan super forts. La veritat és que fan una mica enveja. S'ha d'estar, per fer un triatló, molt, de molt. Veritat. S'ha d'estar molt sa i molt fort. Doncs, Rafa, continuem parlant de la Transcollserola, perquè sí. quina ha estat l'etapa més dura o que us han dit que ha estat més... Bueno, el més dur, hi ha diferents aspectes. En el tema seguretat, que és el que a mi em preocupa més, i els meus companys d'orientació, hi ha un punt, parlem de la llarga, la curta és molt, no cal que l'avaluem perquè és que és molt fàcil i no té massa problemàtica. Sempre pot caure algú, però sí. diguem-ne que no és més que una sortida de diumenge ben preparada. No? La llarga, el punt que a mi em fa més por i que em pateixo molt i que estic trucant el cotxe escombra, aviam si han passat per allà, clar, quan passa el cotxe escombra ja s'ha acabat, en aquest punt s'ha acabat la marxa, no? És el semàfor de la Floresta, que fa molt de por aquell lloc, perquè és que arribes amb baixada, carrer estret, amb un asfalt irregular, que s'ha de saber molt per dominar la bicicleta, no solament perquè hi ha una mica la tendència de dir, bueno, és que els ciclistes són una mica esbojarrats, que van, sí. sempre van corrent. No, és que allà fa falta una miqueta de tècnica. Si despistes una mica, pensant en qualsevol cosa, o no ho tens molt clar, o és un dia que hi ha una mica d'humitat, la bici és fàcilment et pot trair la bicicleta i pots anar a parar a la calçada i és un lloc que passen cotxes, bueno, el semàfor de la Floresta, sí. ho coneixem tots, no? Allà em preocupa bastant. I després Sant Bartomeu de la Quadra, no tant, allà no tant, hi posem molts efectius allà, i, no hi ha, no, però bueno, també és un lloc delicat. A dalt, a la recta del Tibidabo, allà on Vista Rica, a la residència, allà s'ha de creuar. Però pensa també que hi ha una cosa molt curiosa que jo sempre ho comento quan ho parlem amb les entitats que ens ajuden, que ens donen les autoritzacions i d'això. Jo penso que nosaltres, per exemple, aquesta edició érem 254, però és que hi ha més de 5.000 ciclistes, a part de nosaltres, corrent amb nosaltres. Bueno, corrent, que te'ls trobes i tal, no? Amb l'inconvenient que aquests no estan regits per cap norma en aquest moment. Nosaltres sí que estem molt acotats, tot de normatives, bueno, que es pot, és immens, però trobes gent que no porta el dorsal i que pot fer el mateix o que en aquest moment coincideix. No? Llavors aquest punt és una mica delicat, el de la creuar per tornar a entrar a la pista. No? Després la baixada cap a Can Coll, hem de vigilar que no hi hagi ningú que es posi nerviós i que corri més del compte. Ja cada vegada menys i cada vegada en saben més, o saben controlar-se més, no? I la incorporació aquí a Sant Cugat no és perillosa pels ciclistes, però sí que és perillosa pels altres ciclistes, és a dir, arriben, bueno, arriben molt calents, no? Molta adrenalina a la sang, sí. i això també fa perdre una miqueta de reflexes i inclús una miqueta de capacitat de, diguéssim, de raonar segons quins paràmetres, no? I aleshores doncs allà ells han de creuar, agafar el pas de cebre i anar per la calçada, perquè si bé, no volem que vagin pel carrer bici, perquè el carrer bici en aquell punt hi ha famílies i podria haver-hi algun ensurt. Jo crec que no greu, bueno, perquè és entre bicicletes, en teoria, però bueno, no cal prevenir sempre, no cal esperar que sigui lleu o no lleu, el millor és que vagin per la calçada. I aquí també hi ha un problema, perquè s'incorporen, no es volen esperar, el trànsit... Nosaltres no volem que es pari, no podem, ni tampoc volem que... Hi ha altres activitats en Cugat que es para el trànsit, nosaltres sí. no volem que sigui així. Les normes de la federació ja ens diuen que no ha de ser així, perquè una marxa no es tanca el trànsit, per tant, ho respectem i bueno, assumim una mica aquest petit inconvenient que pot haver-hi,
a part d'això, en quant a seguretat. No? I en quant a dificultat tècnica, no hi ha trialeres. El club està en contra de les trialeres al Collserola. Treballem i volem treballar més amb el parc, perquè no pot ser. No pot ser que hi hagi 5-6 mil persones cada cap de setmana, cada dissabte i diumenge, inclús divendres, que vagin per tot arreu d'aquí 3 dies, no ens quedarà part. Llavors, clar, hem de ser, ja no és per ser més papistes que el papa, sinó que és per ser, diguem-ne, és en un sentit egoista de dir, preservem això que ens convé tenir-ho per seguir gaudint d'això. No? I com hem dit, és un entorn privilegiat. Evidentment. Tenim aquí, evidentment, estem al costat de Barcelona i per tenir aquesta. I més a Sant Cugat. Perquè, Rafa, ja per anar acabant, aquesta és la 7a edició, però quan i per què neix aquesta marxa? Bueno, la marxa neix a remolc d'una altra. Nosaltres vam crear la marxa Transcollserola de carretera, amb moltíssimes dificultats, molt perillosa, infinitat de cruïlles, perquè és una marxa que era per l'àrea metropolitana, era l'única, totes les altres fan al Pirineu, a la Catalunya interior, tots molt macos, molt circulars, el nostre era super, feia un buit, anàvem i tornàvem, era un viure, no? I llavors vam decidir deixar-la perquè era massa arriscada. Però en aquests 5 anys que es va fer, no recordo malament, no sé si va ser 5 o 6 anys, no recordo amb precisió, vam dir, home, si fem una carretera que menys que nosaltres que estem al peu del Collserola, fem una de BTT, perquè també hi ha un circuit a la Federació Catalana de Ciclisme de BTT. I vam començar així. O sigui, va ser a remolc d'una altra marxa que ja no hi és. Però aquesta ens agrada molt, pensem que no té risc, no té un risc, bé, tot té un risc, qualsevol activitat té un risc, no? Ara mateix se pot caure un foc aquí que estem parlant, no? Vull dir, tot té un risc, però no té un risc, diguem-ne, que no es pugui assumir. Evidentment, per l'entorn que tenim, hem d'estar sempre pensant en millorar-la, no ens podem conformar amb que aquest any no hi ha hagut ni tan sols una esgrinxada, perquè l'any que ve pot haver-hi una transurt. Hem d'intentar treballar, però vaja, pensem que és una marxa que dona una certa imatge dins de l'entorn del BTT, dona una certa imatge de participació a la ciutat de Sant Cugat en el conjunt del món ciclista, no? I pensem que no es pot perdre. Doncs Rafa, moltíssimes gràcies per venir aquí a explicar-nos com ha anat aquesta 7a edició de la Transcollserola. Això sí, nosaltres volem acabar aquesta entrevista veient les imatges, perquè hem estat parlant tota l'estona de la Transcollserola, però és hora, no?, de veure imatges. És que nosaltres ens acomiadem de tu. Moltes gràcies per venir. A vosaltres. I això sí, com hem dit, nosaltres acabem aquesta entrevista veient les imatges de la 7a edició de la Transcollserola BTT organitzada per la Unió Ciclista Sant Cugat. Així que ens acomiadem i fins la pròxima. Another thing to break through.